Tot això que us estic dient fa que un país que no pot decidir res, que està a expenses d'un altre país o d'una altra gent, fa que tots aquests problemes acumulats no els pugui resoldre, o els pugui resoldre malament o amb molta tensió. Hi ha una altra de les coses que passen, i això ja és més intern dels professionals, però a Catalunya hi ha un gran desencís dels professionals sanitaris, hi ha molts professionals sanitaris desmotivats, i això forma part d'una rigidesa d'un sistema que fa que la gent a vegades estiguin condemnats a fer determinades feines tota la vida, i amb 24 anys ja es veuen fent el mateix fins que en tinguin 65, dona poc estímul a la formació, és complicat. Per tant, tot això, que en un país civilitzat, ordenat, democràtic, es podria arreglar, o es podria posar els mecanismes per fer-ho, a Catalunya no podem. Els catalans no podem perquè qui decideix, com us deia abans, fonamentalment els temes de la formació, els temes de les prestacions, els temes fonamentals i els diners que s'hi poden dedicar és el govern de l'estat espanyol, el Parlament espanyol. Recordareu que un dels pedaços que es va posar, perquè el dèficit sanitari català és una cosa històrica, és a dir, ja ve de fa molts anys, aquí, a més es paguem la benzina més cara pel tema sanitari, però com és obvi, aquest sentit sanitari no soluciona res, més que pagar una mica més a la gasolina que gasoil. En tot cas, jo preferiria que a partir d'ara tinguéssim una certa tertúlia o debat. Com us deia, estem amb nivells de salut bons, tenim uns sistemes sanitaris globalment bons, però tenim problemes i tenim aquest sistema sotmès a moltes tensions. La solució és la independència, la solució és la solució del país, i llavors tot pot anar millor si som capaços d'entre tots fer-ho bé. Jo per acabar vull repetir el que he dit al principi. No per tenir raons donaran res, no per demanar-ho educadament ens donarà res ningú, perquè aquí estem parlant de política, estem parlant de coses serioses, i en tot cas l'únic que us dic és que si sou independentistes que sigueu cada dia una mica més. Tenim clar que si volem, com diu aquell xicot que ara farà president dels Estats Units, si volem, podem. No hi ha hagut cap país, o quasi cap país, que la voluntat ferma de la majoria del poble no se n'hagi sortit. Per tant, jo us demano que malgrat tot, i malgrat hi ha dies que quan llegeixes la premsa i veus el que fan els uns i els altres, doncs et té ganes de deixar-ho córrer tot, jo us demano que no ho deixeu córrer, que sobretot els més joves, que us hi poseu a fons, que això és possible, però serà possible si tots hi treballem. A partir d'aquí, si us sembla bé, discutim de sanitat, de política, del que vulgueu. Vosaltres teniu la paraula. No cal. Si algú vulgui preguntar alguna cosa, ara és el moment. La despesa farmacèutica no suposa una gran part d'aquest pressupost. Una cosa que es podria ajustar o millorar, això de receptar puta pala que a vegades meta que es va. Aviam, fa anys que s'està intentant baixar la despesa sanitària, fa molts anys. És important la despesa sanitària, però clar, al nostre país, a diferència dels xinesos, curem bàsicament, a part dels cirurgians, curem bàsicament amb química, diguem. Per tant, en principi, la gent s'acaba donant medicaments perquè bàsicament ens basem en això, la química. Hi ha hagut intents amb els genèrics i tot plegat, i hem pagat objectius als metges que baixaven per un determinat nivell de despesa i tal. A mi em sembla que com tot això ho han de fer els governs. Els governs han de decidir amb els que fabriquen les pastilles quan costaran aquestes pastilles o quan no costaran. El que no pots és posar la pressió sempre als professionals. A la gent se'ls diu, vostè té dret a tot. Se li diu això. A la gent no se li diu, no gasti tant en medicaments, això només se li diu al professional. Tu baixa, però no t'enfrontis mai amb ningú, perquè llavors, si la cosa va més amunt, tothom afluixa. Per tant, jo entenc que això és un tracte entre els governs i els laboratoris. A quan es fixen els medicaments,
perquè tot el de més serveix de molt poc. Per altra banda, a Catalunya, si ensorren els laboratoris, és el de sempre, llavors hauran d'anar a córrer els amos dels laboratoris que no tanquin, i Déu-n'hi-do la gent que hi treballa. Perquè, clar, fins ara, en aquest país, els problemes eren que les multinacionals eren fatals i que tot això era un desastre. I ara van corrents aquests maoistes a veure els amos de les multinacionals que sobretot no tanquin. Per tant, jo penso que en aquest món s'ha d'anar trampejant i jo crec que la despesa farmacèutica pot baixar, però jo crec que s'ha de tocar també una mica la demanda. Si només toques l'oferta, per exemple, si es poses €1 com a taxa, que no pots cobrar res al medicament, perquè vol dir que això ho decideix Madrid, però podries posar una taxa d'expedició de la recepta. €1 per recepta i baixa el consum a la meitat. I això no depèn ja dels professionals, depèn de la demanda. Quan la gent va buscar receptes de crònic, marxen amb paquets així i no mira ningú si veu el té o no el té. Si posessin €1, un moment, aquesta ja la tinc, aquesta també, no, aquesta no cal que me la doni. Això aniria així. Ara, el problema és qui li posa el cascabell al gat i qui és el primer que diu que, senyors, s'ha acabat el bròquil i ara es tracta de, no de pagar el que costa, perquè això no ho podem fer això, però jo soc partidari del tiquet moderador, perquè hi ha gent que abusa, i la majoria de la gent afortunadament no, perquè això s'ensorraria, però hi ha gent que abusa, i llavors si no toques mai la demanda perquè no t'atreveixes a dir-los a la gent que tot té un límit, doncs és difícil. I només posar pressió en una banda, al final no surt. Per tant, jo penso que sí, que s'ha de tocar una mica la demanda i a la gent dir-los que tenim un sistema que si tots n'abusem al final petarà. Per tant, jo penso que tenim un bon sistema, però té aquestes perversions que al ser tot de franc, la gent no s'hi mira tant. Hi va haver un temps que, no sé si ho recordareu, que quan ingressaven en un hospital d'aquests et donaven la factura. Que els primers dies hi va haver gent que es va espantar. Llavors deien, no, això només perquè sàpiga el que costa. Quan la gent va saber que ja no es pagava, llavors a mi m'és igual el que costa. La gent, tots, fins que no... Això val tant. I no dic pagar el medicament, dic però una taxa reguladora des d'aquest punt de vista i llavors aquests acúmuls de medicaments que té algunes persones a casa s'acabarien en sec.